Doncs no, no, deien preguntes, deien preguntes, eh? Jo crec que els candidats, a la vegada que presentarà el programa, hauríeu de reivindicar com a pas previ retornar la racionalitat. Us posaré tres exemples. Avui he hagut la propaganda de Mebrera, que tot el pla d'aquest país redueix a les subvencions dels partits i els sindicats. Diu que si guanyen no cobraran. En la Porta ens diu que encara que només tingui un diputat, ens promet independència virtual mitjançant la votació del Parlament. Aquest és el primer punt. Segon punt. Avui m'ha invadit la propaganda de Plataforma per Catalunya, la meva bústia. L'altre dia em vaig tindre la paciència llegint el de Cala i el PP, i els dos són el mateix. No? La immigració és responsable de tot. De la delinqüència, de la inseguretat, de l'accés d'atur, de la saturació dels serveis públics, tal. Per segon, home, que el govern sortint no faci l'oposició. Clar, ja, com l'Agència Unió, ja ens anuncia que farà tàbula rasa amb una sèrie de temes, sobretot els temes més innovadors i més progressistes, només falta que les forces majoritàries que donen suport a aquest govern se'n desdiguin, no d'haver pactat el que no es parla mateix, sinó d'algunes coses dels que s'han aprovat. Això és com sortir tu al partit amb un 0-2 en compte. Sí, resumint, estaria bé que tant en tant a la tele diguéssim, a veure, seria condicio sine qua non que els que ens dèiem a la política reunim dos requisits. Un mínim nivell d'autoexigència de rigor i dos, sentit del ridícul i de la vergonya. És el que intentava dir abans amb les disculpes, tu ho has dit molt millor. Qui més? Xavi. Ara que al principi de la crisi es va parlar bastant de reformular el capitalisme i alguns potser es van fer una mica d'il·lusions, no? I ara veus alguns també. Les fórmules que s'estan aplicant és, en comptes de reformular, seria repotenciar el capitalisme, no? Una mica. I l'Iniciativa sempre ha parlat de transformar. Però jo a vegades veig fora de la política, o sigui, en la societat civil, veig gent amb idees més innovadores, no? Veig la gent que estan repensant el tema del creixement i proposant el decreixement, el slow food, sobirania alimentària, comerç local... I aleshores també veig que algunes de les propostes d'Iniciativa les veig, no sé, parlàveu que no hauríem de construir tants edificis i hauríem de restaurar. I algunes parts de la política d'Iniciativa em sembla una mica també una restauració. Per exemple, parlem d'impostos més progressius, però sovint en les converses dels bars i del carrer tothom acaba dient que dir que es puja els sous als rics quan estem parlant només de salarials i ens estem deixant el capital, les SICAPs, els paradisos fiscals. I no sé, veig que Iniciativa parla molt dels poderosos, però no sé, sense una certa impotència de saber com els agafarem per alguna banda els poderosos per poder-los portar i canviar alguna cosa, no sé. Quina, no sé, teniu una manera d'anar incorporant això o teniu algun òrgan d'Iniciativa que s'encarregui de les pluges d'idees? I jo també, no sé, veig poca presència en els missatges. Mira, n'has fet moltes de preguntes, eh? A més, no me'n deixo cap. Sobre fiscalitat ja hem parlat molt per sobre, però probablement una de les coses que primer diem és la lluita contra el frau fiscal o la lluita contra l'economia en negre, no? I per tant, que va en la idea del que explicaves tu de perseguir, no?, el capital que s'evadeix. L'altra cosa que expliquem, i que ara potser expliquem menys perquè ha estat molt notori, és tota la feina que el Joan Herrera, quan no era candidat, però era portaveu en el Congrés, ha fet precisament en matèria fiscal en el Congrés. Les propostes precisament per gravar la SICAP, el tema de la limitació de la llei hipotecària perquè les famílies tinguessin un límit en el que hipotecar-se, les diverses lleis o esmenes a lleis energètiques per limitar també els beneficis, obligar les inversions a les elèctriques o per
per obligar que els beneficis de les elèctriques revertissin a la pròpia xarxa. És a dir, d'exemples en podríem trobar molts i és veritat que avui doncs, no n'hem dit més o n'hem dit d'una altra mena. No? Per tant, jo crec que sí que n'hi ha i segur que n'hi podrien haver de millors o de millors propostes. Per tant, aquest és un paquet en el tema de fiscalitat. En el tema d'alternativitat, no? En el tema del decreixement, que era un dels temes que teníem pendents per debatre la nostra assemblea d'ara fa 2 anys, i que una mica conscientment, com que l'emergència de la crisi va ser tan brutal, vam deixar en stand-by, no? Tenim pendents unes jornades per fer sobre decreixement, però una mica dient, no sé si som capaços d'explicar com en el moment en el que l'economia, no, té una recessió, quan la gent s'està quedant sense feina, com combinem això, no, amb el debat sobre el decreixement, que probablement no té res, té molt a veure, no, amb la càrrega alternativa que té el decreixement, però ens suposava un esforç que a l'hora de centrar-nos en crisi era difícil de fer. Probablement després del període d'eleccions tindrem un moment precisament per repensar-ho o per retomar, per reprendre o per pensar que s'han de fer unes jornades a Girona, crec que és. Per tant, amb els fòrums de, se'n va parlar, sí. De, quan hem elaborat el programa, els fòrums que vam fer de participació, un dels fòrums que es van fer, el tema del decreixement i tal, va sortir amb força. Bueno, perquè està latent. Està latent. Una cosa és que no l'hàgim abordat directament. I l'altre és tot el que deies tu de la càrrega d'alternativitats i donar-li visibilitat. Jo sí que crec que una de les coses que hem de tornar a fer, perquè segurament com a partit es va fer durant molt de temps i que pel fet d'estar també molt presents en el govern potser hem deixat de fer-ho o hem deixat de fer-ho de la mateixa manera, no? Ho hem fet d'una altra, és tota la relació amb aquell teixit social, econòmic, empresarial, associatiu, del territori, que té unes propostes, no tant les propostes, sinó que té una càrrega transformadora tant o més important que la nostra. No? Nosaltres des de la política, des de les institucions, des de la ideologia, i tot aquest altre sector, doncs des de l'economia, des de l'empresa, des del tercer sector, des de l'associacionisme, des del territori, des de la defensa del local, en el que podem coincidir molt en objectius, no? I que ara ens convé començar a buscar també aliances amb propostes. Tot el tema de la potència del cooperativisme, tant el cooperativisme de consum com el de producció. Tota la potència que parlaves d'aquests moviments, no, vinculats al decreixement o a una agricultura ecològica. Tota la potència del tercer sector, tota la potència de l'economia social, que en la que compartim molts objectius, o millor no tot, en la que podem compartir estratègies, però que fins ara ens ha sigut molt difícil, tant des de la política com des d'aquest sector, no? Anar junts, no? Pues perquè segurament tots tenim prejudicis, no? En els que la política ens contaminarà i nosaltres és que les entitats potser no en saben prou, no ho sé, però jo sóc una fervent defensora, per dir-ho així, d'aquests espais, i ho sóc, per exemple, quan anem al Fòrum Social Mundial o en el Fòrum Social Català i hi hem d'anar, i no hi podem anar com a partit polític perquè estan prohibits, no? M'enrabio que en aquests espais en els que hi ha tanta càrrega d'alternativa de transformació els partits estiguem vetats, no? I hem d'anar amb el barret doncs, de la fundació, de l'associació no sé què, no? Bueno, doncs fem-ho així, però vol dir que encara tenim molt terreny a construir plegats. I crec que és una de les coses que en els propers anys, no, ens toca fer.